La pissarra digital interactiva és una eina que cada dia té més implantació a les nostres aules. Per això, Editorial Barcanova ha creat un material educatiu per a l'educació infantil que aprofita al màxim les potencialitats que ofereixen les PDI. A les classes és una eina de gran versatilitat per als mestres i molt atractiva per als infants, perquè s'hi exploten els recursos multimèdia. Les PDI afavoreixen la motivació, l'interès i el treball col·laboratiu perquè omplen les classes de color, de so i d'interactivitat i les fa eines especialment indicades per als nens i nenes d'aquesta etapa. Disposem de fitxes projectables i de materials interactius per a tots els cursos i àrees de l'educació infantil. Els projectables són la reproducció de les nostres fitxes en paper perquè la mestra les treballi amb la PDI i els doni l'enfocament pedagògic que li sembli més convenient. Aporta molts avantatges als infants perquè els permet situar-se en un context i fer un treball previ a la fitxa. Els interactius dinamitzen les classes i permeten fer un treball de consolidació i reforç. A més, ajuden els nens i les nenes a assolir les capacitats TIC, ja que exploten totes les possibilitats multimèdia. Les activitats interactives són molt intuïtives, tant en l'aspecte visual com sonor. Molt bé! A més, disposem de contes interactius en dues modalitats, el conte pas a pas i el conte animat. En el conte pas a pas, la mestra pot anar explicant el conte acompanyant-lo de manera interactiva. En el conte animat, es presenta el conte de manera lúdica i atractiva, i això afavoreix l'atenció dels nens i les nenes i els ajuda en el procés d'aprenentatge. Trobareu tots aquests materials al nostre web www.barcanovadigital.cat en l'apartat Materials per a PDI Educació Infantil.